L'executiu central destaca en aquest vídeo reivindicatiu les accions que han duit a terme en favor de les dones. Amb el nom Tiempo de Mujeres, el president del govern Pedro Sánchez i els seus ministres expliquen un a un les diferents actuacions i primen les polítiques d'igualtat on han destinat la majoria dels seus esforços. I destaquen que fan feina per acabar amb la bretxa salarial per consolidar els drets de les dones en una societat, diuen, que ha de ser més justa i que no discrimini. Cuenta con el firme apoyo del... Es tiempo de decir en la calle lo que muchas decimos ya desde las instituciones. En todo lo que esté en nuestra mano.